Els cicles que tenim aquí a l'Institut Joan Ramon Benaprés, d'aquí de Sitges, són de cicles formatiu de grau mitjà de cuina i gastronomia, cicle formatiu de grau mitjà de pastisseria, confiteria i forneria i el cicle formatiu de serveis en restauració. Després ja passem als de grau superior, que és el cicle formatiu de grau superior de direcció de cuina, que nosaltres el fem amb serveis de restauració. Ofertem un 3x2. En 3 anys tens les dues titulacions. Estàs als 3 anys estudiant cuina i sala per trimestres, vas fent el canvi. I després l'altre cicle formatiu de grau superior que tenim és el de gestió d'allotjaments turístics. La diferència d'aquest cicle a la resta és que és formació dual. Això significa que els alumnes a primer estan fent moltes assignatures aquí al nostre centre, les comunes, les més específiques, i el que és més pràctic van a una empresa a fer-lo. Per tant, quan acaben primer fan unes 100 hores de pràctiques i després ja s'incorporen al món laboral en el mateix hotel on han fet les pràctiques. En aquest hotel han d'estar durant un any, per això el mes de juliol, i ja estan treballant. Són alumnes en formació, amb un contracte, amb un sou mínim, amb les condicions que marca la formació dual. Quan iniciem el curs segon, aquests alumnes només venen 2 dies a la setmana al centre. La resta estan en un hotel. La diferència també de la formació dual que tenim és que hi ha gent que la fa aquí i hi ha gent que la fa a Europa, perquè som un centre amb carta Erasmus i el que vol dir és que tenim uns 10 alumnes de grau superior que se'n van acabar la seva formació a l'estranger. Tenim alumnes a Liverpool, Manchester, Budapest, a Holanda, a La Haia, i anem obrint cada vegada més mercat. Ara volem també obrir cap a Itàlia perquè hi hagi alumnes també més escampats per Europa. I després l'altra formació que fem és el PFI, que és el Pla de Formació Inicial, que és per a alumnes que no superen l'ESO, fan aquest curs i si l'aproven ja poden accedir a un cicle formatiu de grau mitjà. Això és l'oferta que tenim al Benaprés, a part de l'ESO i el batxillerat. Sí, des del centre mimem molt la incorporació de l'alumnat a dins l'empresa, la seva inserció laboral. Tens alumnes, cada any t'acaben, sent hi ha alguns alumnes, t'acaben els cicles formatius i la nostra aposta és que acabin tots treballant, ja sigui l'empresa on han fet pràctiques, sigui per la temporada d'estiu o sigui en les campanyes, per exemple, quan els pastissers, quan les campanyes de Nadal o les campanyes d'espanellets de les mones, el que fem és que fan intensius a les empreses perquè les empreses es puguin veure treballar a dins del que ell és específic. Aprofitem sempre les campanyes. En hoteleria, o sigui, cuina i gastronomia, el que fem és la inserció dins del restaurant, que millor que en uns Sitges amb molt de turisme, doncs la seva inserció dins el món laboral en restaurants d'aquí baix del passeig, i els d'allotjaments turístics dins els hotels, bàsicament estan en hotels de Sitges, tot i que hi ha molt alumnat nostre que no és de Sitges, sinó que és Sitges, Vilanova, Vendrell, Vilafranca, o sigui, aquí és Garraf, Alt i Baix Penedès és la nostra zona d'influència del nostre alumnat.